Adiós a los kilos de más y aprende a comer equilibrado sin privarte. Pide cita en tu Naturhaus más cercano. Infórmate en naturhaus.com o en el 902 15 14 14. Bon vespre de jornada marcada pel cel en general estirat. Sí que han augmentat les ennuvolades, sobretot a partir de darreres hores del dia. I també per temperatures que han pujat lleugerament respecte als valors d'ahir. Màximes que a punts de Mallorca, les zones més càlides, arribaven en els 16 graus. Però vaja, la majoria d'indrets han quedat entre els 13 i 15 graus. Una situació que canviarà demà, amb aquests valors que tenen tendència de ballar, fins i tot segons quines bandes, els costarà arribar en els 10 graus de temperatura màxima. I per altra banda, aquest vent protagonista ha arribat ja en els 78 km per hora, tant en el Mercadal com també a l'aeroport de Menorca. Un vent que ha d'anar a més. Ara ho comentarem. Primer de tot, repassant fotografies. Imatges, ja ho dèiem, d'un dia en general amb el cel bastant estirat, ho veiem des del pla de Mallorca, des de Sant Joan. També des de Serraller podem veure el Puig de Salquedena, Castell de l'Aró, i en el fons veiem el Puig Major amb aquesta neu que continua, aquest temporal marítim en el nord de Menorca. De moment, amb ones que han arribat avui en els 4 metres d'altura en aquest indret, i fixeu-vos dins del port de Mahó, aquest petit onatge fruit d'aquest vent que bufava amb força ja, com dèiem, durant sobretot la segona part d'aquest dia. Ningú els mitjans, que darreres hores també se feien més abundants, i fixeu-vos, deixaven aquesta posta de sol bastant acolorida, diversos indrets, sobretot del sector de Mallorca, nígols baixos que també han anat amb augment, amb les parts de les hores i sobretot en el nord de punts de Mallorca i de Menorca eren protagonistes i ja ho hem vist avui. El Massanella ha estat un dels indrets més concorreguts d'aquest punt de la Serra de Tramuntana. Han rebut moltíssimes imatges, fotografies d'aquest indret de la serra, amb aquesta neu bastant present. Recordem que hi van arribar a caure fins a 50 centímetres. Per tant, en aquest indret més alt de Puig Major i Massanella encara se manté aquesta neu i continuarà, perquè la temperatura té tendència de ballar a partir d'aquestes pròximes hores. Repassant, primer de tot, aquestes imatges del canal visible, fixeu-vos, aquests cels en general destapats, però amb aquest nígol, amb aquest vent de mestral, quan arribaven a la serra de Tramuntana, se saturava a la cara nord de la serra, i allà ha estat, en general, segons quines bandes, un dia bastant tapat, però la resta d'aquests cels bastant destapats, també cap en el sector d'Eivissa i de Formentera. Situació marcada, per tant, per aquests núvols baixos que han aparegut, sobretot, a darreres hores del dia. Durant bona part de la jornada, aquest cel destapat, i fixeu-vos, ja ho dèiem, sobretot a partir del cap vespre, augmentaven aquestes ennuvolades a punts de Mallorca i també cap en el sector de Menorca. Bé, aquest mapa és el vàlid per demà, aquestes línies i obres ben juntes, aquesta línia frontal que fregirà sobretot punts de Menorca i també des llevant de Mallorca. Però anem a veure aquesta situació marítima, com dèiem, protagonista amb aquest vents. És un mapa del Servei Meteorològic de Catalunya, un mapa d'ones per demà de matí. Fixeu-vos, aquí tenim, no sé si s'intueix, aquesta línia de 10 metres, onades de fins a 10 metres, en el nord de Menorca. En el sector de Menorca, segons aquest model, podrien arribar en els 8, fins i tot 8 metres i mig, i en el nord de Mallorca superar els 6 metres. Per tant, precaució en aquest sentit. I així ho han simbolitzat amb el mapa previst per demà, aquesta situació de mà desfeta amb aquestes zones que poden superar, ja ho dèiem, els 8 metres en aquest indret del nord de Menorca, els 6, fins i tot 7 metres cap en el sector nord de Mallorca. A la resta també tindrem temporal, amb ones que en el nord d'Eivissa podrien arribar en els 4 metres. Evidentment, en el sud de les illes, situació molt més tranquil·la, amb aquests vents de tramuntana protegits per aquestes illes. Domini de sol, Eivissa i Formentera, temperatures pràcticament sense canvis, si davallen no se notarà tant, en canvi, cel més tapat com més cap en el sector oriental de les illes, possibilitat de qualque ruixat fluix, a punts de Menorca, fins i tot des llevant i serra de tramuntana de Mallorca, seria en forma de neu aquestes 4 gotes o 4 flòvies, a partir de 500 metres aproximadament, temperatures baixes, un dia d'hivern, un dia de fred, en aquest sector, sobretot, del nord-est de les illes. Atenció, el vent, que pot superar 100 km per hora, arribant a força 9, ja ho dèiem, amb aquestes zones que podrien superar 9 metres cap en el nord de Menorca.
Ben, ja, abans de previsió, dilluns continua el vent, anirà fluixant poquet a poquet, encara ni gust, fins i tot qualque ruixat a Menorca, en nord i est de Mallorca, temperatures fredes, sense canvis. Dimarts pujaria lleugerament la temperatura, encara amb ennigulades i fins i tot qualque ruixadet a Menorca, i aquest vent que bufaria moderat, i ja seria més feble en vista a dimecres, en restes de ningú, sobretot cap a l'estató nord. Per tant, precaució amb aquesta situació marítima de temporal per demà. I ho deixem que vagi bé. Naturhaus, di adiós a los kilos de más y aprende a comer equilibrado sin privarte. Pide cita en tu Naturhaus.